L'UBTERM és un espai d'emmagatzematge de les definicions dels termes més especialitzats d'una àrea científica, d'una àrea acadèmica. Col·laborar amb els serveis lingüístics és una oportunitat per recopilar tota una sèrie de termes de definicions molt específiques, posar-les en comú amb els membres del departament, trobar el consens adequat i difondre aquestes definicions i aquests termes en forma de diccionaris i vocabularis a tota la comunitat acadèmica. Als serveis lingüístics fem les llengües més properes.